En aquest vídeo et resumiré detalladament Aigües encantades, una obra de teatre escrita l'any 1907 per Joan Puig i Ferrater, un dels autors més emblemàtics del teatre modernista català. L'acció d'Aigües encantades es desenvolupa en un poble perdut, ubicat a la part alta i muntanyosa de la província de Tarragona. Els habitants d'aquest indret estan completament desesperats perquè fa molts anys que pateixen una sequera extrema que està acabant amb tots els seus conreus. Davant d'aquesta tràgica situació, els residents, adeptes a la religió catòlica, molt important, destinen tots els seus esforços a pregar a Déu perquè els porti pluja. Un dia qualsevol, sense que ningú s'ho esperi, el poble rep la visita d'un misteriós foraster que assegura conèixer la solució al greu problema de l'escassetat d'aigua. Qui és aquest foraster? Quina solució proposa? Serà ben rebut pels habitants tarragonins? El resum que escoltareu a continuació l'he fet estratègicament amb tot el carinyo del món perquè pugueu repassar l'obra completa. Però si us plau, llegiu-vos l'obra original, que és ràpida, lleugereta, amena, interessant, obligatòria, i Joan Puig i Ferrater estarà molt orgullós de tots nosaltres. Primer acte. L'obra comença amb la Cecília, una noia que aspira a ser mestra, llegint tranquil·lament en una sala espaiosa de casa dels seus pares, anomenats Pere Amat i Juliana. La resta del poble es troba dedicant-li una pregària a la Verge dels Gorgs, la patrona del poble, perquè plogui. Però una pregària religiosa bèstia, diferent a com segurament us la imagineu. En aquesta cerimònia es busca generar l'ambient més desconsolat i penós possible. Més endavant descobrirem el motiu. El cas és que la Cecília, que recordem que està llegint a casa seva, rep la visita del seu amic Vergés, el mestre del poble, i els dos joves comencen a conversar. La noia critica l'absurdesa d'aquestes festivitats religioses, dels costums, de la tradició i de la fe cega que segueixen tots els habitants del poble. El Vergés està en molta part d'acord amb el raonament de la seva amiga, però comenta que la poesia trista i profunda d'aquests pobles ignorants, amb les seves llegendes i tradicions, l'emociona intensament. Els dos joves coincideixen en el fet que se senten desterrats en aquest racó del món, però la diferència fonamental entre els dos amics és que mentre el Vergés adopta una actitud conformista, passiva i prudent, la Cecília té molt vitalisme per oposar-se i per lluitar contra el que tothom accepta i segueix. I una altra diferència important entre aquests dos personatges és que el Vergés derrama baveta per la Cecília, però el sentiment no és compartit, entre altres motius perquè ella creu que el seu amic és un home feble i poruc, i no li falta raó. Oi, Vergés, trosset de merda? Mentre aquests dos personatges estan despotricant del poble i de les seves creences cegues, apareix la Juliana, la mare de la Cecília, que li retreu a la seva filla i al Vergés el fet de no haver anat a la pregària. Li adverteix a la seva filla que el seu pare està tremendament enfadat amb ella, a la qual cosa la noia respon que cadascú és lliure dels seus actes. La Cecília critica durament el mossèn Gregori, el mossèn del poble, l'home que ha dirigit la pregària. La noia desaprova totalment el seu sermó i les seves cerimònies. Es veu que el motivat del mossèn Gregori diu que sofreixen l'inevitable flagell de Déu i que no plou per culpa dels seus grans pecats. En aquest cas, però, la Juliana ho desmenteix i diu que el mossèn els ha omplert d'esperança. Malgrat les discussions que es produeixen entre la Cecília i la Juliana, aquesta última, la mare de la noia, tampoc li dona molta canya a la nena perquè sent part de culpa per la seva mala criança i perquè té por que marxi de casa. Qui no té cap tipus de temor és Pere Amat, que s'altera sol, s'encén sense l'ajuda de ningú aquest home. Es posa superagressiu i extremadament violent quan s'enfada amb la seva filla. Aquest cop discuteixen per una discrepància amb el concepte de la maldat, tot i que l'home ja ve calent perquè la Cecília no s'ha presentat a la pregària i perquè porta una temporada de rebeldia desmesurada. Respecte a la discrepància amb la maldat que us comentava, la Juliana i l'Amat vinculen el mal amb la falta de fe i la desobediència. La Cecília, en canvi, entén el mal com la ignorància, que considera que és el principal motiu de la misèria i del fanatisme de tot el poble. Relaciona la ignorància amb la religió, la fe, els costums, però està convençuda que els joves, les noves generacions, combatran aquesta ignorància i que no els aturarà la família ni l'autoritat ni cap poder. I després d'aquestes boniques i sinceres paraules, l'Amat reacciona dient-li que no li deixarà estudiar l'últim curs de la carrera, que li cremarà tots els llibres i l'acaba empenyent fora de casa. Però no us penseu que la Cecília és una jove problemàtica, ni molt menys, no caiguis en aquest error. La Cecília reconeix que és incapaç de creure en la religió, però això no significa que no respecti ni estimi els seus pares. Admet que de vegades es posa desagradable, però no ho fa per desamor, sinó perquè l'alteren, perquè se sent incompresa i perquè la situació se li fa desesperant. La noia demana que simplement respectin la seva manera de viure, de la mateixa manera que ella està disposada a respectar-los a ells també. Però si no arriben a un acord i no estan
estan conformes amb la seva proposta, marxarà del poble i se n'anirà a viure a la ciutat perquè, llegeixo textualment, us faig mal sense voler i vosaltres me'n feu a mi. A tot això, davant d'aquest drama familiar, apareix a la casa Joan Gatell, el batlle, l'alcalde del poble. Però fa una entrada precipitada, se'l veu inquiet, acalorat, suant. Joan Gatell li comunica a l'Amat que un foraster s'ha apropat a un grup de pagesos i els ha dit que per solucionar el problema de la sequera no han de fer pregàries, sinó que han d'aplicar una tècnica amb els gorgs que no els deixarà mai sense aigua. Joan Gatell adverteix que el foraster és un home perillós que possiblement ve a fer el mal i proposa anar a parlar amb el mossèn Gregori. En aquest moment de l'obra, la Cecília ens dona a entendre que coneix aquest home, que sap qui és el foraster, però els seus pares la prenen per boja i no li donen molta importància als seus comentaris. El Vergés, que en un moment d'aquest primer acte ha anat escoltant directe les paraules del foraster, proposa anar-lo a veure tots plegats a la casa de la vila. Vergés, calla, hòstia! El mestre, el Vergés, aprofita el moment en què l'Amat i companyia estan rebent el mossèn Gregori per donar-li a la Cecília una targeta que el foraster li ha entregat perquè li doni a la seva amiga. En aquesta tarja posa el seu nom, és a dir, posa Cecília. La noia diu que el foraster és un amic seu, però no dona més detalls. Els dos van a veure'l. En aquest primer acte també entra en escena l'aclamat, l'estimat mossèn Gregori, també referit a l'obra com el rector. Aquest bon home, que com us he avançat abans exerceix com a mossèn del poble, diu que el foraster és un enviat de Satan, un revolucionari terrible, un sembrador de les discòrdies que abunden a les ciutats que intentarà treure la fe dels seus cors parlant de la utilitat, la riquesa, la collita i el benestar. El mossèn diu que trobin el foraster i que el convidin cordialment a venir a l'abadia, a casa seva, per tenir diplomàcia. Però, si no accepta la invitació, l'arrestaran. Ah, se les sap totes, vostè, mossèn Gregori? Mossèn Gregori, he pagat el meu germà molt fort, l'he colpejat i no respira. Què faig? Resa, nen de merda, resa fins que es sangri el puto esòfag. Perdó, m'he desconcentrat. La Juliana, al veure la gravetat de la situació, s'angoixa molt i es lamenta pel comportament de la seva filla. El mossèn Gregori li diu que pot tenir la consciència tranquil·la, però que potser és un càstig del senyor per haver pecat d'ambiciosa, ja que sempre ha volgut que la Cecília destaqués per sobre de la resta de noies del poble des de que li van dir que tenia talent. Hòstia, mossèn, com les llença vostè? A més, li retreu que durant l'edat més crítica de la noia, durant la seva adolescència, l'enviessin a la ciutat, a casa de la seva tieta, on ningú controlava les seves amistats, les seves lectures ni els seus escrits i on va gaudir de masses llibertats. Bueno, l'Amat apareix de sobte i porta un notición. Diu que la Cecília s'ha donat el lote amb el foraster enmig de la plaça davant de tot el poble, que s'han devorat mútuament, que s'han passejat l'un pels llavis de l'altre. L'obra diu que s'han abraçat i s'han besat, però ens agrada més la meva versió. La Juliana respon dient que ella és la culpable d'aquest escàndol i que no és digna. L'Amat diu que no perdonarà mai a la seva filla i que li farà pagar tot el que està fent patir a la família. Segon acte. En aquest segon acte ens ubiquem en un gran pati a l'aire lliure situat a la part posterior de la casa d'un pastor anomenat Romanill. És mitja tarda. L'acte comença amb una conversa entre dos republicans, el Romanill, un pastor d'ovelles, i en Bartomeu, un jornaler. Del diàleg entre aquests dos personatges podem extreure que tant el Romanill com el Bartomeu creuen que ningú del poble pensa, que ningú té criteri. El Romanill considera que el valor de l'home resideix en el que té, en els béns i en les riqueses que posseix. Vinculat amb aquest tema, li tira una mica de merda al Bartomeu quan li diu que ell no val res perquè no té diners i comenta que el fet de ser home implica tenir una idea i defensar-la. En escena també tenim a la Bràulia, l'esposa del Romanill, una dona bastant menuda. Aquesta senyora es troba pel carrer Almanso, un home que va alcoholitzat perdut. El Romanill i el Bartomeu critiquen el Manso pel fet de ser carlí. Apareix el senyor Vicenç, el veterinari del poble, un home savi, culte i ateu que no és adepte a cap partit polític. El senyor Vicenç es discuteix amb el Manso també per la seva orientació política, però malgrat les crítiques que es fan entre ells, es veu que hi ha bon rotllo. Mentre es peten la xerrada, arriben el Joan Gatell i el Pere Amat per parlar amb el Romanill. Li comenten que saben que vol prestar-li al foraster al pati de casa seva perquè faci un discurs de presentació davant del poble. Expliquen que estan molt preocupats perquè saben que el foraster no ve al poble amb bones intencions i l'intenten convèncer de que no li proporcioni el seu espai. Per persuadir-lo, li diuen que els sembla molt desconcertant que un home com ell, que porta tants anys al poble i que és tan respectat i tan estimat, vulgui involucrar-se en una situació tan problemàtica com aquesta. També l'adverteixen que si tal i com sospiten aquest home ve a aconsellar males idees i a portar la guerra i el desordre al poble, els habitants l'expulsaran com a un apestat i l'apedregaran com un heretge. Volen que el Romanill traspassi aquesta informació al foraster perquè sàpiga el que li pot arribar a passar. Els quatre homes, és a dir, el Romanill, el Manso, el senyor Vicenç veterinari i el Bartomeu, es prenen aquesta visita com una amenaça i diuen que aquestes autoritats són estúpides. El Vicenç comenta que la filla de l'Amat, la Cecília, és un tresor i que els seus pares l'han fet patir molt.
El romaní afegeix que la mateixa noia li ha comentat que marxarà de casa i que no tornarà mai més. De sobte, es comença a percebre un rebombori generalitzat pel carrer i el foraster entra a casa del romanill. Ve acompanyat d'alguns curiosos i tímids. Pregunta si no hi ha més gent, a la qual cosa responen que no. El foraster està convençut que acabaran assistint més persones i pregunta 3 cops per la Cecília, referint-se a ella com la senyoreta Amat. Els homes responen que no l'han vista. Es comença a escoltar el brugit del poble, cada cop més fort i proper. Resulta que s'apropa Joan Gatell amb tot el poble. El foraster demana serenitat, concentració, cap seny. Apareix una onada de gent de totes les edats, sexes i estaments que aconsegueixen entrar al pati a base de crits i empentes. Les autoritats, que són l'Amat, el batlle i més gent de l'Ajuntament, aconsegueixen passar fent-se lloc. També apareix en Vergés, que tracta el foraster com si fos un déu. El Vergés comenta que no sap res de la Cecília, que potser el seu pare la té retinguda a casa. El Romaní i el Bartomeu aconsegueixen obrir la porta gran del pati i veiem el carrer absolutament abarrotat de gent. En una banda hi ha un grup d'homes armats, amb barrots i amb aire hostil, dirigint mirades amenaçants. En l'obra es comenta que una gran impaciència es marca en tots els rostres. Hi ha molta tensió, nois, noies, moltíssima, no ho podríeu arribar a entendre. El batlle del poble, que recordem que és el Joan Gatell, li pregunta al foraster si vol fer la pau o la guerra. És un xulo. El foraster li respon que per pau ha vingut, però que se li ha fet la guerra. L'Amat diu que això no és cert, que ahir se'l va convidar a l'abadia, però que no hi va anar. El foraster admet que no va anar-hi perquè sap el que tramen i perquè ell vol parlar amb tot el poble, no amb 2 o 3 senyors amb les seves intencions particulars. Després d'aquest primer tens intercanvi de paraules, deixen parlar el foraster, però amb la condició que no comenti res sobre certes idees del poble, com ara la religió, la propietat, les costums ni les creences. A tot això el poble va interpel·lant, interrompent, molestant, bàsicament. Però bueno, anem al que importa. Amb veu tímida, el Vergés demana a la gent del poble que escolti, ja que és pel seu bé que els venen a parlar. Explica que el foraster que els ha visitat és un enginyer amb grans coneixements que acumula molta experiència en els seus viatges per França, Alemanya, el nord d'Europa, etc. En aquest moment, el poble està atent i callat, hi ha molta expectació i el Vergés se'l veu més segur, amb un to de veu més fort, amb una veu més ferma. Bé, Vergés, cony! El Vergés explica que en els seus viatges el foraster ha vist molta misèria provocada pel poc enginy o el poc esforç de l'home en aprofitar les forces que li brinda la naturalesa. Una misèria que porta al dolor. La naturalesa, segueix comentant el bo del Vergés, té certs secrets, i el secret que el foraster ha descobert són unes aigües subterrànies al peu de les muntanyes del poble. Les aigües suposadament mortes al fons dels gorgs, que els habitants creuen que estan encantades, són en realitat aigües vives que poden servir per regar els camps. El mestre Vergés els garanteix que la idea del foraster els aportarà riquesa, benestar i llibertat. La reacció del poble davant d'aquesta primera presentació es troba dividida entre l'ovació i les burles. El foraster, per fi, pren la paraula. Es dirigeix directament al poble d'una forma molt tranquil·la i serena. Comença comentant que, contràriament al que s'ha rumorejat pel poble, ell no ha vingut a atacar la religió ni la propietat. Diu que ve a fer triomfar la raó, però que per aconseguir-ho és necessari qüestionar les idees i els sentiments arrelats al nostre cor, heretats dels nostres pares, que per nosaltres són la pura veritat, la suprema raó i l'únic sentit de la vida. Esmenta que totes aquestes creences poden ser falses. El Joan, l'Amat i una gran part del poble interpreten que el foraster està afirmant que les seves creences són pura mentida i l'espai s'inunda de crits a favor i en contra del foraster. El romaní aconsegueix fer callar tothom a base d'insults, dels insults més greus que escoltareu mai: gripaus, covards, cucs, miserables. L'Amat li demana a un random de l'Ajuntament que vagi a buscar el senyor rector, que és el mossèn Gregori, recordeu. El foraster segueix amb el seu discurs. Explica que la secada que estan patint durant tants anys obeeix a causes naturals i que no ha aparegut com a càstig de Déu. Afirma que ha vingut a obrir-los els ulls a la realitat perquè abandonin la fe cega en el miracle de les aigües. Insisteix en que el raonament del poble apareix per la seva creença religiosa, però aclara que no ha vingut a criticar la seva manera de viure ni de sentir les coses. Segueix comentant que si exploten els gorgs de la Verge podran recobrar la vida dels seus camps. Aquests gorgs contenen aigües vives, abundants i que es regeneren constantment, aigua que podrien reutilitzar, i a continuació explica la seva història. Els seus pares eren uns rics propietaris de mines i ell es va passar moltes hores de la seva infantesa en les profunditats de la terra. Per tant, coneix els secrets de la naturalesa. Diu que la terra està enamorada de l'home si aquest la sap entendre i estimar. L'Amat respon que les aigües dels gorgs estan mortes, encantades. El poble comenta que són aigües sagrades, miraculoses, beneïdes per la Verge,
neteja, que han curat molts malalts, que han retornat la vista als cecs i la força als paralítics i que Déu vol que les mantinguin immòbils per l'eternitat. El foraster contraargumenta que això és una idea falsa mantinguda per la llegenda religiosa. Demana al poble que abandoni la llegenda i que entri a la realitat. Està disposat a donar la seva vida per obtenir la confiança del poble. L'amat interpreta que el foraster ha vingut a destruir les seves idees, la seva fe, que vol la perdició del poble i que està blasfemant. Arriba el mossèn Gregori, el senyor rector, ja el trobava a faltar. Diu que aquesta tarda s'han dit veritables monstruositats, abominacions. Comenta que el càstig que porten anys suportant contribueix a que siguin més fidels al Senyor i que estan sota protecció divina. També comença a explicar la història miraculosa de la Verge dels Gorgs, una història bastant avorrida que no explicaré però que bàsicament tracta sobre un miracle que li va passar a un home. I de sobte, sense que tu t'ho esperis, sense que jo m'ho esperi, plou. I la gent es torna bogíssima. No us ho podríeu arribar a imaginar. El mossèn demana que s'agenollin davant d'aquest miracle i pràcticament tot el poble obeeix. El foraster, en canvi, reclama que no siguin cecs i que per conservar la seva dignitat l'home no s'ha de fanatitzar. Diu textualment que qui no té fe en si mateix per damunt de tot no és home. Davant d'aquestes paraules, el poble s'altera moltíssim i es posa molt violent. Comencen a llançar-li pedres, a cridar-li, a amenaçar-lo de mort, a tirar-se sobre seu. El foraster es veu obligat a fugir i és perseguit pel poble furiós. A l'amat li encanta que el poble li deixi les coses clares. El mossèn Gregori intenta posar ordre i calmar-los a tots, perquè la cosa s'està anant de les mans, però no ho aconsegueix. I els insults que se senten són d'una brutalitat, nen, que és que heretge, covard, xerraire, embaucador, renegat... Bueno... En el pati, que recordeu que està plovent, desapareix tothom i de sobte apareix la Cecília amb els cabells despentinats i la cara plena de sang. Pregunta que què ha passat i on és el foraster. El vergés informa que el poble s'ha rebotat contra ell, però que els enemics no són els homes, sinó la llegenda que creuen. Una dona li diu que ara estan pel Raval i la Cecília va a buscar-lo. Es posa interessant. Tercer acte. En aquest darrer acte ens trobem en el mateix espai escènic que en l'acte 1, però en aquest cas l'habitació de casa del Pere Amat comença a fosquejar. Tingueu present que està plovent, no us oblideu. L'acció comença amb la Juliana i l'Amat conversant sobre el que ha succeït amb la seva filla. L'Amat comenta que no l'han sabut criar bé, mentre que la Juliana opta per no desesperar-se, oblidar tot el que ha passat i convencer-se que no tenen filla. Però no aguanta ni 2 segons amb aquest autoconvenciment fràgil, s'enganya a ella mateixa. Fruit del diàleg entre aquests dos personatges, descobrim que l'Amat havia deixat a la Cecília tancada a casa, però que la molt boja ha saltat per la finestra. D'aquí ve que tingués el cap ensangrentat. L'Amat explica que, com a pare, l'hauria d'haver agafat pels cabells i arrossegar-la fins a casa, però reconeix que aquesta és una reacció dolenta i salvatge. Està agraït amb el mossèn Gregori perquè ho ha pogut evitar emportant-se'l, però a la vegada dubta si hauria estat millor tornar-la violentament a casa, encara que rabiés i cridés. L'Amat i la Juliana discuteixen sobre què faran amb la Cecília quan torni a casa. L'Amat creu en el càstig i en fer justícia, mentre que la Juliana confia en seguir patint resignats el que Déu els va enviar. L'home se'n va a veure si encara persegueixen el foraster. Apareix la senyora Trinitat amb un paraigües. La dona es lamenta a la Juliana de l'actitud de la Cecília. Torna a entrar a escena l'Amat i més tard el mossèn Gregori. El mossèn li diu a l'Amat que no és un bon cristià, perquè no està disposat a perdonar la seva filla en cas que aquesta demanés perdó i es reconciliés amb Déu. Apareix el Joan, que havia estat intentant aturar la violència del poble contra el foraster. Reconeix que el poble ha perdut completament el control de la situació i culpa l'Amat de la gravetat del que està passant. Heu de saber que el Joan està tot xop, de molt mal humor, molt inconformista i queixós. Es nota que amaga alguna cosa. Maleeix la vida, se'l veu molt pensatiu i no valora la pluja que ha caigut. Diu que no ha salvat la collita. Tots es queden sorpresos davant la seva actitud. El mossèn intenta recuperar-lo, però el Joan explica que és inútil, que creu en el que diu el foraster i que ell també havia tingut aquest mateix pensament sobre la naturalesa abans. El mossèn li diu en paraules religioses i boniques que no vol sentir-lo més, que es compadeix d'ell però que calli la puta boca i que no comparteixi els seus pensaments amb ningú. A tot això sonen 2 tocs de campanes del Te Deum per anunciar que tot el poble s'ha de reunir a l'església per donar gràcies a Déu per la pluja. El Joan comenta que ell no hi anirà, que abans es dirigirà cap a l'hostal de la carretera per trobar el foraster. Els altres homes li recorden que el seu deure és presidir el Te Deum al banc de l'Ajuntament i no córrer darrere del foraster. Però ell replica que el seu deure és complir amb la seva consciència, i tot seguit se'n va. El mossèn es refereix a ell com a una ovella esgarriada del ramat. Va, mossèn, vés a cagar una estona.
I, sense que ningú s'ho esperi un altre cop, entra la Cecília completament mullada, despentinada i bruta de sang. Vol canviar-se de roba. L'Amat la vol fotre fora de casa, però la Juliana i el mossèn li demanen que perdoni i que sobretot que no cridi. L'Amat diu que no vol perdó sinó justícia, que pesat. L'Amat ataca personalment a la Juliana dient que les mares no tenen autoritat, que no es fan respectar i que no saben criar els fills. La Juliana respon que els homes no es preocupen per la criança dels seus fills fins que es fan grans i donen algun disgust. La Cecília anima la seva mare a seguir amb aquests contraatacs i li diu a l'Amat, li diu al seu pare: «Us he vist fer actes tan brutals que em repugna dir-vos pare». Ell l'agafa per l'espatlla i li dona un cop fort. El mossèn intenta posar pau a la casa, mossèn, perquè s'està muntant un jaleo important, sobretot per l'Amat, que està rabiós, encès, irritable, és que l'hauríeu de veure. En el seu intent de calmar la situació, el mossèn comenta que ara la Cecília es canviarà de roba, es quedarà tranquil·lament sola a casa tancada amb clau i que els tres s'aniran a l'església, a pregar. Però l'Amat està massa insuportable per fer cas al mossèn i li acaba dient a la Juliana que calli, que les dones a la cuina i no a discutir. Comentari que dona peu a la Cecília, gràcies Cecília, a expressar-li al seu pare que en comptes d'inspirar amor, fa por i que té a la seva esposa totalment dominada i reduïda a res. Li diu directament a la seva mare que, com totes les altres dones, no és ningú. Creu que els homes autoritaris com ell maten les ànimes de les dones. També manifesta que els seus pares no toleren que visqui a la seva manera ni comprenen que la dona pugui aspirar a ser alguna cosa. De fet, atribueix part d'aquest problema a la submissió de les pròpies dones. Davant d'aquestes declaracions, el mossèn s'horroritza i la fa callar. Cecília calla. L'Amat, com o no, també salta i la Juliana també s'uneix a la festa. El mossèn, en el seu segon intent de posar pau a la casa, diu que la dona està feta per l'amor i que la religió cristiana l'ha dignificat, a lo que la Cecília diu que no inventi, que segons la religió catòlica la dona està feta pel dolor, pel sacrifici i per ser una esclava. Confessa que estima la seva mare, però que en el seu amor també hi ha odi. Un odi que està present perquè no és ningú i perquè adopta una actitud de submissió. La Juliana li fa un petó a la seva filla per expressar-li el seu perdó i la Cecília també li fa un petó a la seva mare però sense plors, dolors ni sacrificis estèrils. L'Amat també la perdona perquè el mossèn diu que avui és el dia del perdó, però li explica a la seva filla que demà farà justícia. Ja pot dir adeu a la ciutat, a la carrera i als llibres, i que no tingui cap mena de dubte que es quedarà amb ells reclosa dins la casa, amb les seves costums. La Juliana li dona la raó a la Cecília. Diu que els homes sembla que les hagin de tenir lligades de mans i braços per la por que fan a les dones. Els creients se'n van, surten d'escena i se sent el tercer Te Deum. Apareix en Vergés, que bé Vergés, quina alegria que em dones, que havia abandonat a la Cecília enmig del rebombori general perquè, segons ell, no es volia comprometre i s'estimava més retirar-se prudentment. Una rata traïdora, bàsicament. La Cecília creu que la intervenció del foraster no ha estat efectiva perquè abans s'ha de destruir la llegenda que segueix cegament el poble. Considera que ella i el Vergés són els indicats per a aquesta destrucció. La transformació s'aconseguirà educant a les criatures, a les joves intel·ligències. Només així es podrà formar una nova consciència que trenqui amb els plantejaments dogmàtics, amb el conservadorisme, amb el tradicionalisme i amb la fe cega. Apareix en Manso, que informa que el foraster s'ha fartat del poble i ha cridat contra tothom, insultant el seu Déu, la seva fe i la seva vida. Ara es troba refugiat en un hostal esperant a que se l'emporti un carro de cavalls. Ara tothom menja el batlle, el Joan Gatell, el traïdor, és a l'església donant gràcies a Déu pel miracle de la pluja. En aquest últim tram de l'obra es produeix un diàleg molt interessant entre la Cecília i el Vergés. La Cecília informa al seu amic Vergés que se'n va, que, paraules textuals, l'àliga deixa el galliner per sempre. Fugirà del poble amb el foraster, que ha despertat els seus sentiments de dona. Ho fa perquè vol estar al costat d'algú que pugui aportar alguna cosa gran en vista al futur. També comenta que la seva obra, abans que tot, és la seva vida. El Vergés està bastant alarmat i nerviós, es veu de lluny que li encanta la Cecília, està enamorat perdut i vol provar la seva boca. I diu que complirà amb la seva missió, que educarà els més petits i que ho farà per ella. La Cecília no confia gens en que ho faci perquè no ho fa pels seus ideals, sinó per acontentar-la a ella. El Vergés creu que ell no és fort perquè no té un gran ideal dins seu. Finalment, la Cecília acaba marxant de casa dient que està convençuda que els homes com el Vergés no seran els que canviïn els temps futurs. L'obra finalitza amb el Vergés dient que els forts s'ajunten i se'n van. N'hem acabat. Per acabar us poso deures. Dos coses molt fàcils. Llegir-vos l'estudi preliminar de l'obra, que és una joia, és fonamental per captar l'essència d'Aigües Encantades, i la segona, donar like al vídeo i deixar-me un comentari. Home!